Nosaltres som una residència que ara en aquest moment tenim 20 persones amb trastorns de conducta i tenim nois que o no tenen família o no poden anar a casa de les famílies i es queden aquí i mirem que ells puguin decidir com volen fer el Nadal i com volen viure el Nadal aquí. Ens han demanat la possibilitat de fer un dinar fora. Anirem un dia a dinar amb tots els usuaris i professionals. Després n'hi ha un dia que farem amb les famílies, que el farem a la Coma Cross, i farem una activitat amb les famílies i els nois, que ells han demanat. També farem una activitat, possiblement vingui una coral i farem una pica-pica. Aleshores, és important per ells poder tenir aquest caliu, perquè això, a nosaltres, al ser residència, això és casa seva, i és important que ells puguin tenir la casa seva com ells la volen. I nosaltres aquí el que fem és facilitar i escoltar què és el que volen i intentar que puguin tenir-lo el millor possible. I llavors nosaltres el que intentem és que pensin que l'hospital o la unitat és com a part de la seva casa i per tant que s'impliquin, que decorin ells el centre, que participin en tot el que puguin i d'aquesta manera passen hores entre usuaris amics i entre nosaltres i ho troben com si fos seu. I jo crec que això és el més maco, no? Que el personal i els usuaris estem integrats en un conjunt i fem més amè el temps que estan aquí i aprofitem el Nadal perquè ells no ho trobin a faltar. Passar el Nadal aquí a l'hospital a mi no m'és agradable, per començar. Però ja que hi soc, intento aprofitar que sigui més portable en tots els sentits. Què passa? A mi m'agraden molt les manualitats i se'm va oferir de fer-ne pel centre. Com que tinc temps i de sobre, llavors dic, però ho fem. I estem fent moltes coses que m'agraden moltíssim, veig que queden molt maques. També n'estic aprenent coses que no les havia fetes. L'hospital no s'atura mai i per aquestes festes tampoc, perquè hi ha gent que ho necessita. Tant els pacients com els seus familiars viuen unes festes diferents. Nosaltres, el personal sanitari, som els que fem arribar, en part, el caliu d'aquestes festes als pacients. Les unitats es decoren amb motius nadalencs i els pacients més autònoms i els seus familiars poden gaudir-ne. Nosaltres també intentem que la nostra jornada laboral sigui més especial i compartir bons moments amb els companys.